Factoria Esportiva, el teu podcast sobre l'actualitat esportiva en valencià, amb Carlos Fajardo i Àlex Domínguez. Benvingudes i benvinguts a Factoria Esportiva, el nou projecte, la nova factoria de notícies i d'opinions. I, com no, li parla un servidor, Carlos Fajardo, i un gran periodista del món del futbol valencià, Àlex Domínguez. Què tal? Com va, Carlos? Qué ganes d'estrenar el podcast, qué ganes de fer periodisme, que és el que ens agrada i el que volem. Sí, i això que esteu escoltant és una prèvia, és una presentació del nostre podcast, que possiblement el divendres tingueu el primer programa ja, i comentar-vos com funcionarà això. La primera part del programa serà un poc dirigida per Àlex. Conta'ns, Àlex, que ara en aquesta primera part. Parlarem un poc de l'actualitat esportiva, l'última hora, també de les opinions i l'opinió tant vostra com nostra del futbol, del València, del Llevant, de tot el que hi ha en el futbol valencià, i amb moltes ganes i amb molta il·lusió de començar este nou projecte amb Carlos, el meu company, el meu amic, i anem. Sí, i en la segona part parlarem efectivament, com bé ha dit el meu amic, el meu company, el meu becari, el meu company becari, Àlex, de la part de bàsquet. Ell es dedicarà més a la part de futbol, només a la part de bàsquet, i efectivament una dinàmica pareguda. Parlarem de bàsquet 10 minuts, tractarem l'actualitat de València Bàsquet, tant l'equip de Lliga Endesa com el de China, com en les seues competicions europees, i, com no, l'última part la dedicarem un poquet al poliesportiu, no? A donar veu a aquestes veus que no tenen tant d'espai i que, per què no, ja que nosaltres no responem als interessos de ningú, parlar d'esports que potser no tinguen tanta veu, no, Àlex? Esports com el rugby, en aquest any que ha pujat les abelles, esports com el voleibol, on tenim dos equips, tant el masculí com el femení, en segona lliga, en Superliga 2, de parlar de béisbol, per què no? De parlar d'altres esports que no s'escolten i que també tenen el dret d'eixir en els podcasts, de fer entrevistes i, sobretot, tenint també moltes sorpreses com protagonistes, no? Sí, efectivament, se t'escapava ahí un poc entrevistes, sí. Anem a parlar en protagonistes de tots els equips que anava a dir que vulguem, però no, serà dels que ens deixen els departaments de premsa, i sense cap dubte intentarem tindre contingut molt, molt, molt atractiu. La primera invitada, jo crec que ja, la nostra padrina del programa, crec que ja del podcast, crec que a molta gent li va agradar. No podem dir pistes, no? O sí, o deixem caure alguna pista. Juga un esport amb la mà, no? De cistella, el podem de cistella. Jo crec que és una vella coneguda de tots i que ens va agradar, però ja no sols ella, és que van a vindre molts, sobretot valencians, recordem valencians, esportistes o entrenadors o del món esportiu valencians, que ens diran qual és la seva labor, i també intentarem fer-ho també un poc divertit, que no siga una entrevista com les que veus a qualsevol programa, també que tenga el seu punt, no, Carlos? Exacte. I exacte, donar ese puntet, esa veu, ese to que no podràs veure a cap altre programa, igual que tampoc existís un programa com el nostre. Som un poc pioners o un poc innovadors en fer, primer, un producte de solament 30 minuts que pugues consumir anant a escola, anant a treballar, en casa, quan vulguis, i, com no, de l'actualitat esportiva, però en valencià, i dels valencians i valencianes. Així que esperem que gaudiu molt d'aquest nou projecte. Nosaltres encetem amb moltíssimes ganes, que a les xarxes socials estem totalment volcats. Podeu buscar-nos en Twitter, és F de Factoria, F Esportiva,
I en Instagram és Factoria Esportiva, tot junt. I res més. Esperem que tingueu la mateixa il·lusió que tenim nosaltres. Tenim moltes ganes, tenim molta il·lusió i esperem estar a l'alçària dels nostres oients, no, Àlex? Amb molta il·lusió i el que dius, estar a l'alçària d'ells, perquè hem tingut un dia, el primer dia ha sigut espectacular, ens han rebut increïblement, ens han rebut amb molt carinyo i que també es mereixen un programa diferent en la nostra llengua, que n'hi ha molts que no són i falten en la nostra llengua, que analitzen l'esport en valencià, i amb moltes ganes i que això va per avant. Recordeu, dilluns i divendres tindreu podcast i esperem que gaudiu molt de les nostres veus, més de les nostres veus, no, millor de l'esport, no? També de les nostres veus, també. També de les nostres veus. I res més, algo que dir? No, res més. Emplaçar-vos, com bé ha dit Àlex, als divendres i als dilluns. El pròxim divendres, dia 6 de novembre, encetarà el projecte sencer amb la nostra padrina de la Cistella, ja hem dit, l'esport de la Cistella. I res més, moltes gràcies per estar ahí, per escoltar aquesta presentació i tot un plaer. Continuarem comptant l'actualitat i ampliarem informacions a les nostres xarxes socials, que ja hem comentat abans, en Twitter F Esportiva i en Instagram Factoria Esportiva, tot junt. Moltes gràcies, Àlex. Moltes gràcies a tu, Carlos, i avant, i amb molta il·lusió. Moltes gràcies, salutacions, vos esperem al primer programa.